No tallar l'aigua a cap persona o família que no pugui pagar la factura. Aquest és el compromís de Sorea. Així ho ha assegurat l'empresa subministradora en la trobada que ha organitzat a Granollers, on ha explicat les mesures implementades des de la companyia i l'Agència Catalana de Consum per a protegir els drets dels consumidors. L'alcalde de Granollers ha destacat la importància de seguir treballant per ajudar a les persones més vulnerables. No podem dir això ja està, no, al revés. Hi ha gent que difícilment trobarà el seu espai en aquesta nova situació i com que el que volem, la majoria dels que estem aquí, són ciutats i societat que no deixi ningú al marge, hem de buscar tots aquests elements que tenen a veure amb els efectes de la crisi i especialment amb el que fa la seva visualització en el camp de l'habitatge. Nosaltres, des que va sortir la publicació de la llei 24/2015, al juliol del 2015, vam canviar tots els nostres protocols per adaptar-nos a aquesta llei i a partir d'aquí esperar l'informe de serveis socials en cada cas en el que nosaltres teníem una proposta de tall de subministrament. La companyia treballa conjuntament amb els serveis socials dels municipis per evitar qualsevol tall en el subministrament i ha arribat a 1.323 acords amb usuaris del Vallès Oriental i el Moianès en els darrers 2 anys. En cas de no haver aconseguit un acord i si està implicada una empresa municipal, el ciutadà també pot acudir al síndic abans d'iniciar la via judicial. Per averiguar quina ha estat, les raons i quins han estat els motius de l'Ajuntament per denegar o per no donar la raó a la queixa que ha formulat el ciutadà. La llei de pobresa energètica 24/2015 protegeix a les persones que no poden pagar la factura de serveis bàsics, com l'aigua, la llum o el gas, però des de les entitats s'ha demanat que es faci sempre un consum responsable dels recursos.